història d'aquest diari és molt curiosa perquè jo pertanyo també a un col·lectiu de recuperació de la memòria històrica, que és Memòria.cat, i un bon dia el Quim Eloi, que és el president de l'associació, em diu: Genís, hem de parlar. Diu, perquè un col·leccionista de la Noia, d'Igualada, té un diari de 60 pàgines d'un feixista que Déu-n'hi-do i que es veu que és del seu mateix poble. Ens vam trobar, me'n va parlar, evidentment era un diari que pertanyia a una col·lecció privada, però es veu que aquest col·leccionista no li feia res que aquest diari es pogués fotografiar i que per tant se pogués fer un treball que ens escriu al respecte. La qüestió és que aquest diari el va escriure el Valentín Bros. Valentín Bros era fill del Mas del Ferran, amb arrels a Cal Beguda, que era una casa de rabassaires escrita al Mas del Ferran, i que més endavant fins i tot va arribar a adquirir el Mas del Brunet, és a dir, que va ser un pagès propietari, que tenia el seu origen en una família de rabassaires, de pagesos sense terra, però que el seu pare es va casar amb la família del Mas del Ferran i més endavant, com que tenien recursos econòmics, van arribar a comprar el Mas del Brunet. Evidentment era un text molt complex, perquè és d'una gran vehemència, d'una gran visceralitat, perquè al mateix temps ho estan patint molt. Són una gent de dretes, que venen d'un passat reaccionari i conservador, enmig del que hem dit aquí, al mig de la república. I de fet, aquí en el subtítol ho vam titular Una força oculta, perquè de fet algunes de les seves famílies rabassaires que treballen per ells, quan tenen els milicians del comitè local de Castelló-Vilà, que els venen a buscar, i que per tant la seva integritat física o la seva vida corre perill, hi ha una rabassaire de Calgella, que és una de les cases adscrites a Raval del Ferran, que crida des del balcó de casa: busqueu bé, perquè aquí hi ha una força oculta. És a dir, la de Calgella no ho sabia ben bé, perquè no sabia on eren emboscats, si dins de casa o alguna barraca, que ja ho veurem més endavant, però la veritat és que sospitava que no havien anat a l'Espanya feixista, que no havien anat a França, sinó que eren ben a la vora i eren amagats. És el que realment van. I ja que era un diari tan ric escrit a Castelló-Vilà, vaig voler fer tot un apartat on poguéssim parlar de tots aquells personatges importants, fins i tot a nivell nacional o estatal, que eren fills o que vivien a Castelló-Vilà, per donar una projecció del municipi i del poble més enllà del límit municipal o comarcal. Llavors hi ha tot un apartat, tot un capítol on parlem de personatges com l'Ignasi Domènech, per exemple, el gran cuiner, el gran autor de la gastronomia catalana, que va escriure justament molts dels seus llibres des de la cantonada d'aquí de Cal Villaronga, per exemple, el Wenceslau d'Utrem, farmacèutic de la Bauma i anarquista de primera hora, que era un gran orador i feia xerrades sobre anarquisme tant aquí a Castellvell com a Sant Vicenç i a Manresa, l'Ignasi Ribera i Rovira, fill de Cal Esquerrà i treballador de la Bauma, que va ser un gran periodista i polític republicà, els germans Ramon Roses i Josep Roses, que van ser sindicalistes i que venien d'un passat carlí, perquè la seva trajectòria familiar era carlina i després ells van passar al món de l'obrerisme d'esquerres, el Francesc Senyal, que era un polític republicà i catalanista d'Esquerra Republicana també, que era fill del barber d'aquí del Borràs i va iniciar un negoci metal·lúrgic molt important, Josep Muntada i Bach, l'inspector d'ensenyament camaleònic, perquè va començar a ser molt republicà i va ser molt falangista i que hem d'agrair el seu perfil biogràfic al company el Carles Cornador, que n'ha fet un molt bon perfil biogràfic que jo bàsicament el que he fet és citar. El Ramon Calsina, un gran pintor, si no el coneixeu, busqueu-lo perquè és un gran pintor de Sant Cristòfol, de Cal Agustí, amb les arrels a Cal Agustí. Un text, un contingut sobre quin era el perfil de l'emboscat, que bàsicament es redueix en dos tipus que ja els hem esmentat amb anterioritat.
Un és el d'aquella persona, sobretot d'extracció molt popular, que no volia anar a la guerra, que per on tenia per fer la viu-viu i tirar endavant la família i que per tant decideix que de cap de les maneres vol anar a la guerra i s'embosca per no fer-la. Normalment aquesta ja passava molt en àmbits rurals o agrícoles, més que en àmbits urbans o industrials. I l'altra és la de la persona militant que, per tant, hi ha opcions de dreta o d'extrema dreta, i el que després serà el feixisme, que evidentment no vol lluitar per una causa que no és la seva. En aquest cas, el de Valentí Ambròs era els dos casos. Era una persona d'àmbit i d'abstracció rural, molt lluny del que era l'efervescència política i social del que podia ser un àmbit molt polititzat com podria ser el de Manresa o el de Barcelona, i al mateix temps era una persona que havia heretat tot un bagatge tradicionalista i conservador des de l'època dels besavis i d'altra banda, des del moment que el seu pare es casa amb una pubilla d'un mas propietari, també hereta uns interessos de classe que evidentment vol defensar i conservar.